Avui és Sant Jordi. Potser tindrem un sol roent. Després de tanta pluja ens cal escalfament. Avui és Sant Jordi, aquest any és diferent. No hi ha roses ni llibre i això no ens agrada gens. Avui és Sant Jordi i em sumo amb la gent que si no ho fem com sempre ho farem de pensament. Avui és Sant Jordi, aquest any és diferent. Si no hi ha roses ni llibre, això no ens agrada gens. Bona diada. Mai ens hauríem pensat quedar-nos a casa tancats, tots una mica espantats per una malaltia greu i desconeguda, però hi lluitem tots a una. Només sortim per comprar, el dia es fa molt llarg. Quina estranya sensació, amb guants i morrió, però ràpid ens hi hem anat acostumant. Aquest canvi tan gran, quan tot hagi passat, fem una bona reflexió que en aquest món tan inconscient cal fer-ne un de diferent. Doncs està molt clar que així no podem anar i ens cal molt reflexionar. Acceptem bé el confinament, no caiguem en avorriment.